Esteve Rovira i després ja hi haurà les intervencions. S'ha pactat un text entre tots els grups municipals, que és el que donaré lectura a la part dispositiva. És una moció que presenten tots els grups municipals en relació a la proposta de reduir l'oferta de primer de batxillerat a l'Institut La Pineda. La part dispositiva de la moció diu el següent. Diu, acords. Primer, manifestar el malestar de l'Ajuntament per la proposta de reduir un grup de batxillerat a l'Institut La Pineda de Badalona, sense que existeixi una discussió de la formació postobligatòria a la ciutat. Segon, demanar al Departament d'Educació de la Generalitat una moratòria d'un curs escolar per prendre la decisió més adequada i que aquesta es produeixi de conformitat amb el projecte de zona educativa, en fase d'elaboració actualment. Tercer, donar suport al Centre La Pineda en davant del manteniment dels estudis de batxillerat que oferten en aquests moments. Quart, convocar un Consell Escolar Municipal extraordinari si s'escau per tal de debatre la situació que s'ha provocat i si s'escau cercar el suport de la comunitat educativa badalonina. Cinquè, enviar la moció al Consell d'Educació, al delegat dels Serveis Territorials d'Educació de Barcelona, comarques, direccions i consells escolars dels centres de primària i secundària de Badalona i els membres del Consell Escolar Municipal. Molt bé, doncs ara té la paraula al ciutadà que l'ha demanat i li recordo que hi ha dos torns, té un primer torn de 10 minuts i un segon de 5. Per tant, Senyors regidors, regidores, jo soc el director de l'Institut La Pineda i he vingut avui aquí al ple per cridar la seva atenció sobre un fet que pot passar desapercebut a la ciutat, però que realment pot ser definitiu per la qualitat de l'oferta educativa de la ciutat. Com s'ha llegit en el text de la moció, la proposta del Departament d'Educació és la de reduir un grup de batxillerat. Això pot semblar una mesura administrativa o una mesura de reajustament de l'oferta, però en realitat, com tots vostès deuen saber, reduir l'oferta de batxillerat d'un centre públic de dos grups a un significa posar-lo en una situació en què és molt fàcil acabar amb aquest batxillerat per la pèrdua de la seva qualitat. Avui en dia a la ciutat hi ha 3 instituts que comparteixen aquesta situació. Són 3 instituts que, com que tenen molt poca matrícula, es veuen abocats a fer una oferta molt prima i, per tant, de molt poca qualitat, segons el criteri professional dels docents que intervenen. Curiosament, aquests 3 instituts que actualment només imparteixen un grup de batxillerat es troben tots 3 situats per sota de l'autopista, la qual cosa dibuixa un mapa socioeconòmic i sociocultural complicat i que penso que la ciutat, en ares de la cohesió social, hauria de vetllar perquè l'oferta del batxillerat no es distribuís en la ciutat només per criteris d'oferta i demanda, sinó que es vetllés perquè l'equilibri de l'oferta educativa, especialment de l'oferta pública, arribés a tots els ciutadans, especialment als més desafavorits. Parlant de les persones més desafavorides, suposo que saben vostès que la Pineda ofereix els serveis educatius primordialment al barri de Sant Crist. I el barri de Sant Crist és un dels barris de Badalona que no està precisament sobrat de recursos socials, de recursos per joves, d'equipaments, etc. I si el barri de Sant Crist avui en dia no és un barri conflictiu, com poden ser altres barris de Badalona o altres barris d'altres ciutats, i si el barri de Sant Crist és un barri que actualment no surt als diaris, és gràcies a la labor que l'Institut La Pineda, en gairebé 30 anys d'existència, ha anat treballant amb els joves i amb les famílies del barri. En un moment de contracció econòmica, no ens podem permetre que l'única institució que ha resolt amb solvència la cohesió social i la formació de les persones més desafavorides es vegi castigada per un retall que nosaltres considerem injust. El considerem injust, primer, des d'un punt de vista de ciutat, perquè la ciutat de Badalona no es pot permetre una reducció d'oferta pública educativa. I el veiem injust, a més, perquè, si m'ho permeten, l'Institut La Pineda pot exhibir un full de serveis impecable, no només per la feina feta al llarg d'aquests 30 anys, no només per la col·laboració amb la regidoria d'Educació, que el regidor coneix molt bé, sinó perquè davant del Departament d'Educació, l'IES La Pineda, suposo que ho saben molts de vostès, és l'únic centre de Badalona i del barcelonès que compta amb una certificació de qualitat. És l'únic centre de Badalona que col·labora amb el programa Qualifica i altres mèrits que no vull destacar per no semblar presumptuós, però que són constatables. Per tant, jo demano al ple que en nom de la ciutat, en nom dels ciutadans de Sant Crist,
a part d'aprovar la moció, prenguin com una cosa personal la defensa del batxillerat a la Pineda i a la ciutat, i li vull demanar molt especialment a l'alcalde, el senyor Serra, que lideri aquesta reivindicació com han fet l'alcaldessa de Santa Coloma i com estan fent, que em consta, l'alcalde de l'Hospitalet. Moltes gràcies. Suposo, algú intervé amb la moció, no?